Lladres que entreu per Almansa, no sou lladres de saquets, que ens poseu la cova en casa i des d'ella governeu de lladrocini, rapinyeu governant, sou fartons de vida llarga, que mai voleu acabar. Nosaltres volem enfortir l'espai cultural, un espai cultural que ja existeix a lo llarg i ample de la Mediterrània. Volem una televisió sense fronteres que pugui comunicar en el nostre idioma totes les coses que ens interessen, l'espai deportiu, l'espai cultural, les pel·lícules, tot allò que volem conèixer en el nostre idioma. Tothom diu que no hi ha d'haver fronteres per les idees, per les persones, que el trànsit d'una banda a l'altra ha de poder existir fàcil, que no hi ha d'haver compartiments estancs. Bé, doncs bé, això val per tothom, també val per el País Valencià, per Catalunya, per les illes, etc. Aquest és un territori, des de la ratlla de França fins a Monòver i una mica més avall, que té una mateixa parla, amb accents diferents, cosa que l'enriqueix, d'altra banda, i que, per tant, doncs, jo crec que ha de tenir instruments comuns. Confien que, de veres, d'acord amb la Carta Europea de Llengües Regionals i Minoritàries i d'acord amb la pròpia Constitució, s'entenga d'una vegada que la llengua és un patrimoni cultural riquíssim, comú, que es té que defensar de totes maneres. La iniciativa legislativa popular per la llibertat d'expressió i per TV3 al País Valencià serà, sens dubte, el pas més important per la llengua i per la cultura que s'haurà donat en aquest país des de la mort del general Franco. Siguem conscients i treballem. Endavant. Mira si he corregut res, mira si he corregut res, que he estat en Alfarrasers, en Alzaneta i Albaida, en Alzaneta i Albaida, en el Palomar Llacet. És important la iniciativa legislativa popular perquè és un instrument que té una base sòlida legal, perquè ens permet garantir l'aspecte cultural i lingüístic divers que n'hi ha al conjunt de l'estat espanyol. Senzillament demanem que es pugui aplicar la Carta Europea de les Llengües Regionals o Minoritàries, signada per el govern espanyol el 1982 i ratificada per el Parlament espanyol el 2000, en el sentit de reconèixer legalment l'existència de les realitats lingüístiques. Pensem que a aquestes altures del segle XXI no tiene que haver ninguna frontera per a la comunicació i per tant no entenem com la televisió de Catalunya no es pot veure al País Valencià o la del País Valencià a Catalunya. Hem de combatre, de veritat, en tota la potència, en totes les ganes, perquè el que està en aquests moments en perill és un País Valencià lliure, un País Valencià en capacitat de definir el seu futur i un País Valencià parlat, escrit i pensat en valencià. Firmar la ILP es apoyar la libertad de expresión. Vertebrar el País Valencià y luchar por las libertades democráticas. Por tanto, ¿qué tenemos que hacer? Ser fedataris i recollir el màxim nombre de signatures. Y eso antes de que acabe el mes de enero. El centralisme sap molt bé que per a que la nostra llengua tinga futur necessita unes televisions potents per a recolzar la nostra indústria cultural.
i per això volen que no hi hagi intercanvi, reciprocitat i comunicació. Nosaltres, a través d'esta iniciativa, volem donar suport a que la nostra llengua vagi avançant dia a dia i que aquest ús i aquesta promoció del valencià siga clar i efectiu. Tampoc no costa tant. Demanar una assignatura no és res de l'altra galàxia. És total demanar que el personal que ens deixi veure la TV3, allò que nosaltres volem veure, i totes les televisions que arriben al nostre país. No és demanar massa, senzillament que ens deixen fer, que ens deixen ser com volem ser. La persona ha de fer-se actiu, ha de fer-se ciutadà, ha de tindre aquesta voluntat ciutadana i, per tant, cal signar i cal portar una llei des de la ciutadania que vol fer política, que ha de fer política i que en les seues mans està la possibilitat de canviar les coses. Per tant, signa la llei per aconseguir una televisió sense fronteres per a la nostra llengua. Se demana molt poquet a la gent que doni la seva signatura, però això és un pas més important, molt important, per defensar molt més que veure TV3. És la dignitat, el que defensem de la nostra llengua, la nostra cultura i el nostre país.